Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La previsió d'ocupació hotelera durant la primera quinzena d'agost arriba a Gandia a les xifres del 2019. La sobrepoblació d'esports senglars desborda els ajuntaments. La previsió d'ocupació hotelera durant la primera quinzena del mes d'agost arriba a Gandia a les xifres del 2019, és a dir, en estos moments a un 88%, segons les dades facilitades pel Departament de Turisme del Consistori, un índex molt similar al que presentava la ciutat l'any 2019, abans de la pandèmia, on també es va situar prop del 90%. En el cas de Gandia, l'ocupació puja al 96%, mentre que a la platja arriba al 87% de mitjana. Les xifres consoliden la bona tendència que ha estat marcant Gandia com a destinació turística de referència al Mediterrani. La previsió apunta que l'agost finalitzarà amb un percentatge d'ocupació superior a les previsions a causa de les reserves d'última hora. La titular de Turisme de Gandia, Balbina Cendra, ha assenyalat que aquestes xifres tan similars a les de l'any 2019 venen a consolidar tendències que s'han marcat últimament. Afegeix Cendra que, en termes globals, estem davant d'una de les millors temporades i encara queda molt d'estiu. Com no podia ser d'una altra manera, la calor ha sigut el protagonista durant aquest passat mes de juliol. Bé, és cert que quant a les màximes, en predominar el vent de llevant no s'han sentit tant com en anys anteriors. I això que alguns dies s'han aconseguit els 38 i 39 graus en poblacions d'interior de la comarca. De fet, aquest mes de juliol ha sigut el segon més càlid de la Comunitat Valenciana des de que existeixen registres. Encara que sense lloc a dubte, el més destacat del mes han sigut les temperatures mínimes fins entre 10 i 15 nits tòrrides, és a dir, en les quals s'han registrat més de 25 graus, hem tingut aquest mes a la comarca de la Safor. Una cosa excepcional perquè no hi ha precedents en aquest sentit, com assegurava Telesafor José Ángel Núñez, responsable de climatologia de l'AIMET, Comunitat Valenciana. Pero lo más destacado, desde luego, han sido las temperaturas mínimas. En toda la Comunidad Valenciana, en todo el litoral, no hay precedentes de unas noches tan cálidas como las que estamos teniendo. Aquí, por ejemplo, en el litoral de la Safor, pues hemos tenido entre 10 y 15 noches tórridas, es decir, con mínimas que no han bajado de 25 grados y son temperaturas permanentemente altas, las mínimas. Sense anar més lluny, la nit d'ahir, dilluns 31 de juliol, Oliva registrava la temperatura mínima més alta de la Comunitat Valenciana, amb 28 graus, segons Avamet. I el responsable d'aquestes mínimes tan altes és el calfament de l'aigua de la mar Mediterrània, molt inusual en aquesta època de l'estiu i que ha batut ja tots els rècords. Desde luego que el mar es la causa primaria de que estemos teniendo estas noches tan cálidas. Hay una correlación muy alta entre la temperatura del agua del mar y las temperaturas mínimas, y con unas mínimas tan altas son debido al mar tan cálido que estamos teniendo. No hay precedentes tampoco desde al menos 1940, que hay el Servicio Europeo de Copérnicus hace reanálisis de la temperatura del agua del mar, no hay precedentes de un mar tal cálido a estas alturas del verano. I això suposarà que anem a tindre pluges torrencials a la tardor? Segons José Ángel Núñez, d'AIMET Comunitat Valenciana, no depèn tant de la temperatura de la mar com d'altres factors. El mar no és un factor determinante. Les gotes fries, les danes, són fenòmenos atmosfèricos que se nutren de la energía acumulada durante el verano en el mar, pero si no se da el fenómeno atmosférico, si no se produce una configuración atmosférica apropiada de gota fría, de dana, pues poco a poco se va disipando la energía acumulada, y como hemos visto otros otoños, que el mar ha estado muy caliente el verano, al final el otoño termina sin precipitaciones, con un carácter muy seco.
La sobreabundància de porcs senglars als pobles és un fet palpable. Augmenta la població i també els seus efectes. Recentment, la Conselleria d'Agricultura i Desenvolupament Rural va dictaminar que 404 localitats de la Comunitat Valenciana tenen una població de porcs senglars superior al que seria recomanable i normal. Entre estos municipis estan el 100% dels pobles de la Safor. Per a protegir-se, els pobles prenen mesures de manera conjunta. Per exemple, l'Ajuntament de Daimús va aprovar ahir en un plenari extraordinari adherir-se al conveni de col·laboració que han subscrit també els pobles de Berreguard, Piles, Miramar i Guardamar de la Safor. Fins a la data tenien 3 gàbies per a capturar porcs senglars i amb l'acord signat ara en volen tindre, com a mínim, una per poble. Vista la problemàtica que tenim amb els porcs senglars, ja estàvem adherits amb un conveni amb Berreguard, Miramar, Guardamar i Piles i ara hem ampliat el contracte per a poder tindre una gàbia cada un en el nostre poble i poder controlar així la superpoblació de jabalís que tenim en la població. Cada vegada més n'hi ha porcs senglars que van pel carrer com si foren animals domèstics, quan desbrosses qualsevol solar urbà, apareixen per allí i es posen a pastar sense ningú problema, a la vista de tots, i bueno, comencen a ser un perill també per als vehicles i per a les persones. A Espanya, en 2022, es va calcular que la població total de porcs senglars era d'un milió d'exemplars. En 2025, s'espera que esta xifra s'hagi multiplicat per 2. Oliva posa avui en marxa el nou servei de recollida de fem i neteja viària. Es tracta d'un contracte adjudicat a l'empresa Fobasa Medi Ambient i que tindrà una vigència de 8 anys. L'objectiu d'este servei és millorar la imatge de la ciutat i augmentar la neteja del municipi. Nova maquinària, foment del reciclatge entre el veïnat, increment de la freqüència del servei en temporada alta i actes festius. Estes són algunes de les millores que inclou el nou servei de neteja i recollida de fem. A més, tal com explica l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, a partir d'ara també s'inclouran zones com la de les urbanitzacions a les quals l'anterior servei no arribava. Més enllà de les millores en el funcionament del servei, també es canviarà la maquinària. Se substitueixen els vehicles per a la recollida de fem per uns altres menys sorollosos i més eficients. Este canvi anirà acompanyat de la renovació gradual dels contenidors, tant a la ciutat com a la platja. Segons l'alcaldessa d'Oliva, esta última mesura s'aplicarà de manera gradual. Pròximament es duran a terme reunions amb el veïnat per explicar el nou ús dels contenidors. Xeresa, una població que este cap de setmana es volcava en la festivitat dels moros i cristians. Una celebració que recupera i que ja en estos primers moments compta amb ni més ni menys que 180 persones que desfilaven tant en les filades del bàndol moro com en el cristià. A Xeresa van estar presents les càmeres de Telesafor per a recollir els principals moments de l'espectacular entrada de gala Moro i Cristiana del dissabte. Amb este material, este divendres 4 d'agost s'emetrà un programa especial a partir de les 21 hores. Precisament l'alcaldessa de Xeresa, Anabel Peiró, explicava que el consistori ha mediat per a que la festa es tornés a recuperar en la fastuositat que es mereixia. L'Ajuntament pues, recolza a totes les associacions locals, a totes les comissions festives i ajudem per a que puguen pues, al final realitzar aquest tipus d'events. I esta, com bé tu has dit, és una gran festa que va començar en origen en el 2019 en unes filaetes quan es celebrava en els 50 anys de les festes patronals i l'aniversari dels 50 anys. Van eixir ja algunes filaes, al poble li va encantar i ahir, a partir d'ahir ja van començar el poble mateix a demanar la festa. Una festa, la de Moros i Cristianes de Xeresa, que es recupera i que es presenta amb molt de futur, com indica Manolo Pardo, històric representant de l'Associació de Moros i Cristianes de Xeresa. Ja es va fer junt amb les festes del poble i després ens vam consolidar en l'associació, no? I va haver un moviment de gent de tots els colors, de totes les edats i tot, que molava. Encara l'associació, l'any passat es va consolidar i això ha vingut per quedar-se, no? I un any estem així, que m'on eixim, i l'any que ve, bueno, 3 voltes al poble pegarem. Recorden, tots els interessats podran veure el programa especial este divendres, 4 d'agost, a partir de les 21 hores, encara que també es volcarà a la nostra web, atelesafor.com. Yeah.
El Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia ja coneix el calendari de la temporada 2023-2024. Una vegada més, el conjunt dirigit per Alejandro Mesa recau en el subgrup EB i, per tant, tindrà pràcticament els mateixos rivals que en la temporada passada, amb la salvedat del Club Bàsquet Estudiantes Cartagena i amb el Family Cash Nou Bàsquet Xàtiva. El conjunt gandia iniciarà la fase regular en Xàtiva, precisament, i la tancarà a Ontinyent. El seu primer partit en casa serà el 7 d'octubre front al conjunt de Novelda i li tocarà descansar els caps de setmana de l'11 de novembre i del 24 de febrer de 2024 per imperatiu del calendari, després de que s'intentarà tindre 14 equips en els dos subgrups de la conferència E, però tan sols es pogueren inscriure 13 i, per tant, tractar-se d'un grup imparell. Així pues, en la Lliga EVA d'esta campanya participaran 138 equips de tota Espanya en busca d'una de les 6 places d'ascens a la Lliga Le Plata, que es posaran en joc a final de temporada. La fase d'ascens, on esperem que estiga el conjunt gandia, es disputarà del 9 al 12 de maig del 2024. Ara mateix, també, el conjunt gandia li queden 15 dies per a iniciar la seua pretemporada, que arrencarà el 16 d'agost en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Ja es coneixen els rivals, o alguns d'ells, del Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia en la pretemporada que este any han confeccionat ells mateixa i que no disputaran en la Lliga Valenciana. El primer rival serà fora de casa el 26 d'agost, front al bàsquet Altea. El segon, a casa, en el pavelló municipal, front al Club Bàsquet Puerto de Sagunto. La presentació oficial de la temporada per al Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia serà el 9 de setembre, front a un rival de moltíssima entitat, el Lucentum d'Alacant, de categoria Lebor. I l'últim que s'ha conegut per ara és el partit fora de casa del 16 de setembre, front al Refitel Bàsquet Gíria. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.